Primo Naraldo, dá-me que ele já uma, ele sonhou vinho. Praticamente, estou a estudar fundamental desta edição da Cidade de Palma. E como será para o Presidente? Presidente, é uma pergunta para o professor Mediá, que é pavilhão absolutamente forte. Torna a nível social ganha para um certo sim, para o aura de outros países para lutar e ganhar e para participar em estudiar. E aquele para escutar nível de ganho, está superior, igual ou inferior do ano passado? Ha crescut i s'han millorat moltes coses, no? S'han passat una més i hi ha hagut quatre participants més i a més molta més gent, per tant, ha hagut estat un èxit total. I per l'any que ve el Fisió Media portarà una altra edició nova o...? Bé, en el que tenim la línia de col·laboració amb l'Ajuntament de Palma i de l'Ajuntament Sense Fronteres estem oberts sempre al sol a tot i que social i esportiu estem per això i s'ha demostrat que durant tots els anys nosaltres també estàvem amb Damià Vic, director del CIMEC. Després d'aquesta particular sí que hem dit que s'agrada repleta, seient vibrant i atalat jugant un 100%, què li ha aparegut al torneu? El torneu ha aparegut com dos, o sigui, és la segona edició i el que s'ha agradat que l'esdeveniment com aquest i la seva col·laboració de Fusió Mèdia i Valera Sin Fronteres és un èxit garantitzat. Aquí el que intentarem és consolidar el que és aquest torneig, és la segona edició i el que està molt clar és que l'any que ve segurament hi haurà més de 12 equipos representants de les diverses seleccions d'Amèrica i Marroc i Àfrica. Això ja anava a dir, que l'any ja s'ha ampliat en respecte a l'any passat i s'apretem, com el que m'haurà dit el senyor Miquel Jaume, ampliat encara més el torneig l'any que ve, no? Sí, la idea és que això ho hem fet avui amunt de matí. Si ho hem de fer un cop un dia, de matí i hora baixa, doncs, tant no, l'estació estarà a disposició d'aquest campionat perquè creiem que és un acte absolutament important, com he dit abans, i de labor social, infraestructural i de crear bons àmbits esportius en el futbol. Bueno, i ara una pregunta un poquet en aquest torneu. Per enguany tindrem el pavelló ja acabat per sortir o hem d'esperar un poquet més? Bé, el que és el pavelló no estarà acabat, el que no estarà funcionant. Perquè el que està molt clar és que el pavelló amb aquest sobre civil estarà acabat posant un dormir o l'altre, com a màxim. Llavors s'ha de fer la recepció d'obra, s'ha d'equipar, s'ha de mirar que tot funcioni i això ho volem fer amb tranquil·litat. Hem de tenir pressupost perquè ara poden equipar a totes el Palau i la nostra idea, si no hi ha cap problema, és poder l'obrir dins el primer trimestre de l'any que ve. Abans no ho farem contra el mateix, serà impossible perquè no hi ha temps material. I el que no volem fer és apressurar una inauguració i llavors passi el que ha passat amb altres instal·lacions que no funcionen. El que està clar és que quan l'obríem hem d'estar super segur que tot funciona i que tot estarà arreglat. Moltes gràcies, Don Miquel Jaume i el senyor Vic, i encantat. Gràcies.